L'onzena edició de la Fira de la Carbassa de Sant Joan de les Abadeses, que s'havia de celebrar aquesta tardor, es va haver de suspendre per culpa del coronavirus. Carbasses gegants, com aquesta, de Can Violí, s'han quedat sense el seu particular aparador. Una fira on ve gent d'arreu de la geografia espanyola, amb exemplars de més de 800 quilos. L'Ajuntament i l'Associació de Carbassaires, però, van voler ser prudents. La situació és la que hi ha, llavors creiem que hem d'estar una mica fent prudència per no intentar propagar més el dichoso virus, no? que està fent molt mal, i llavors creiem que això és un hobby que podem seguir cultivant cada any, i també a nivell d'organització també ens va bé fer un descans. Portem ja 10 anys organitzant aquesta fira, i vulguis o no, un anyet així de descans també està bé, vull dir. Una cita que s'ha convertit en tot un referent en aquest món. De fet, el navarrès Rubén Mendy, que ha assistit a la fira, aquest any s'ha quedat a 33 quilos del rècord del món, amb una carbassa de 1.157 quilos. L'any que ve tenen ganes de tornar a fer la fira i poder complir objectius com el de baixar pel riu Ter a dins d'una carbassa buida, que l'any passat no es va poder fer per culpa de la pluja. Nosaltres estem contents de la gent que arriba a venir en aquesta fira, i tot el poble jo crec que estan molt contents de la Fira de la Carbassa, i nosaltres, mentre que la gent estigui contenta, continuarem fent la fira. Ara toca buidar aquestes carbasses gegants per aprofitar-ne la llavor, que té una bona genètica. En Jordi i el seu sogre Joan seguiran cultivant-ne a la finca de Can Violí.